un matalat. I s'acaba de donar la sortida a aquesta primera eliminatòria, recordem Mataró, Cambrils i Santa Cristina, amb la que la tripulació de Cambrils ha agafat una lleugera avantatge. Gol per Mataró i una miqueta més enretenida Santa Cristina. Els primers compassos, amb domini de Cambrils, jugadors de Cambrils, per davant de Mataró i Santa Cristina. Amb la primera ciaboga i poden mantenir els jugadors de Cambrils aquesta avantatge. Sembla que Mataró estaria recuperant lleugerament aquest avantatge inicial de Cambrils. Recordem una instància de 700 metres, és la primera eliminatòria de categoria cadet. Quin susto pensava que els hi ha passat. Ah, sí, eh? Ai, Dios de Maria, que sota la següent. Recordem també l'avís que feien els jutges de que el pantalà per embarcar, sisplau, les tripulacions que no hagin de sortir, no ocupeu l'espai per facilitar el tema d'embarcament i desembarcament de les tripulacions que tenen a part de totes les... Són 13. Són 13. La forma pot ser 9 i 4 i 7. Estan acostant la ciaboga, la primera posició, jugadors de Cambrils que continuen mantenint l'avantatge, està iniciant la maniobra. L'Eli i la... Segones posicions molt igualades entre el Mataró i el Santa Cristina. Santa Cristina ha recuperat el terreny perdut que tenia de bon inici, una sortida que no ha sigut tan fulgurant com la gent de Cambrils i Mataró. Una ràpida per la tripulació de Santa Cristina. En primera posició continua jugadors de Cambrils. La segona seria per Santa Cristina. Tot i que la sortida inicial no ha sigut massa efectiva, està recuperant i ha agafat en aquests moments la segona posició. La primera sí que és per jugadors de Cambrils, amb un avantatge ja des de bon principi d'aquesta primera mànega. Recordem, primera eliminatòria cadet, una distància de 700 metres. Sempre és igual. Ayer estábamos con... No, ayer cuando era antes de ayer, jugando el fútbol contra holandeses en el Gómez. Ahora jugando. Primera posició per jugadors de Cambrils. Ha dominat de principi a fi aquesta primera eliminatòria cadet. La segona posició serà per Santa Cristina. La tercera posició serà per Mataró.